Societat Limitada, un temps de ràdio sobre el món de la discapacitat a COPE Tarragona Reus. En detall, que parlarem amb Carlos Baranyà, usuari de la residència de grans discapacitats físics de Sant Salvador, i amb Antonio Guillén, president de la Federació Com, sobre la famosa ordre de 130-2014 de 22 d'abril en el que s'augmentaven els preus dels serveis que rebien les persones amb dependents i que viuen en residències i disminuïen conseqüentment els seus ingressos. S'ha de dir que en el moment que es va gravar aquest programa les condicions eren unes i que a hores d'ara hi han hagut converses amb la Generalitat i és molt possible que a hores d'ara estigui en vies de solucions a aquesta problemàtica del col·lectiu. I per acabar, els canals. I ara entrem al tema més relaxant, el tema de l'endetall, que ja sabeu els que ens esteu seguint, que és l'entrevista més profunditzada. I és una entrevista avui bastant profunditzada i una denúncia que hem de fer. Estem obligats a fer-la, que va contra els nostres companys. I ens diu el senyor Miguel Serrano, parlo literalmente. Company de caps. Me han quitado las ganas de vivir, dice Miguel Serrano, de 59 años, usuario de la residencia pública de grandes discapacitados de San Salvador. Recibe 670 euros mensuales de pensión. Antes de ese dinero, 436 euros iban destinados a pagar la residencia. Pero ahora, a partir de diciembre del 2015, del año pasado, este pago ha aumentado hasta 600 euros, lo que me dejan con 70 euros mensuales, a lo que el gobierno dice dinero de bolsillo. Rafa, dinero de bolsillo, de butxaqueta o de bolsillito, no? De butxaca molt petita, perquè amb 70 euros és molt complicat pagar-te tu certes coses o poder tenir diners per fer alguna cosa d'esbarjo, que també s'ho mereix. Estem d'acord que una residència té els seus gastos. Evidentment. Nosaltres no som qui per no dir que una residència té uns gastos, però que una persona hagi de viure amb 70 euros em sembla que vaja, potser nosaltres no en sabem més i els nostres representants del poble ens ho poden explicar. Doncs, Rafa, avui qui tenim per poder parlar d'aquest tema? Doncs tenim l'Antonio Guillén, que és el president de la Federació Com, i el Carlos Baranyà, que és usuari de la residència de grans discapacitats de Sant Salvador a Tarragona. I bé, bon dia a tots dos, que ja els tenim a l'altre costat del fil telefònic. Bon dia. I començaré per tu, Antonio, si et sembla. A veure, això que explicàvem ara a la introducció parteix de l'ordre 130 de 2014 de 22 d'abril, que no la diré perquè és molt llarga. Però, què influeix això? Què vol dir? O sigui, què és el que va fer aquesta ordre? Aquesta ordre va posar en marxa un càlcul del que les persones havien de pagar per poder ser usuaris de les residències i dels centres de dia i va fer uns càlculs que disminuïen pràcticament un 50% les quanties que fins a aquell moment es podien quedar com a diners de butxaca dels usuaris d'aquests equipaments. No? Nosaltres des del primer moment vam reaccionar intentant buscar que la consellera ens expliqués el perquè d'aquestes conseqüències que tenia per la gent i a partir d'aquí es va posar en marxa tota una sèrie de converses i de més. No? Carles. Sí, bon dia. Bon dia. Com a usuari, com us ho feu? Per sobreviure a després de pagar tot el que heu de pagar? Sí. Per resumir, el viure en una residència te cobreix el que és el menjar, el sostre i, sobretot, com que som grans discapacitats físics, l'atenció personal, que és molta, no? Sí. Però del que nosaltres tenim d'ingressos que de la pensió, el que paguem a la Generalitat, el que ens queda és per totes les despeses que són les mateixes que qualsevol altra persona amb l'increment que suposa la discapacitat. Què vol dir? Que amb el que ens deixen, aquests 70 euros que li deixen al company i a tots, doncs amb aquests diners que ens deixen hem de cobrir com qualsevol altra persona. Ulleres, dentista, la roba, la peluqueria, si no es compra la màquina d'afaitar, el raspall de dents, tot
paga exactament la medicació. La medicació que ja ara tot el que gastem de medicació, la majoria de coses ja no entra per la seguretat social. Com a Boston, Carlos, perdona que et talli, però... Sí. Carles, els medicaments tampoc us entren res de res, a vosaltres? Medicaments, com tothom, no. Com qualsevol altra persona tenim la medicació, però molta medicació vostès ja saben que l'han tret del règim de la seguretat social. Com tot i la majoria del que gastem nosaltres, que és crònic, laxants, antiàcids, cremes per no llegar-se, tot això ja no entra. I això és una despesa molt gran. I a part, doncs, el que és el material ortopèdic, que ni que t'entri per la seguretat social, molta part has d'afegir tu o manteniment. Vull dir, tot, qualsevol altre... I clar, i nosaltres hem trobat que no ens serveix ni per lo més elemental. Ja no diem l'esbarxo, però és que per lo més elemental per la salut ja ni s'arriba. Antonio, sí. A la primera pregunta has dit que havíeu parlat amb l'administració. Què us heu trobat quan heu anat a parlar d'aquest tema amb l'administració? L'administració, que va ser ja amb el govern anterior, amb la vicepresidenta, que llavors era consellera només, que era la Neus Munté, pues, en principi no sabien explicar-nos ben bé el per què. Que això venia de la voluntat de posar en marxa el copagament i llavors havien fet aquesta ordre per ordenar una miqueta el model de copagament que s'ha posat en marxa a Catalunya, no? I d'alguna manera la pregunta que li van fer la primera era si havien avaluat les conseqüències que això podia tenir per les pròpies persones i en quins objectius es posaven ells a modificar aquests imports que estava pagant la llet o que la llet no es quedava, i d'alguna manera si això s'havia calculat quants diners representaven i quin estalvi li representava per la Generalitat, no? I ens van trobar amb la sorpresa de que no hi havia, diguéssim, cap càlcul del que representava per la Generalitat aquesta disminució del que representava els diners de butxaca de les persones, vull dir, si es quedaven amb menys diners, quin era l'estalvi per l'administració, i no ho tenien ni calculat ni res, vull dir que va ser una cosa poc estudiada, poc analitzada i poc valorada, i que va deixar unes conseqüències, com les que diu el company, pràcticament d'indigència personal, no? Perquè els diners que una persona paga per un servei no és perquè es quedi sense un euro a la butxaca i que no pugui fer res més a la seva vida. Ha de tenir una proporcionalitat, no? Societat limitada. A Cope Tarragona Reus. Carles, vaig a ser abogat del diable i ara jo em posaré com si jo fos l'administració i, Carles, te diré que jo te dono vivienda, te dono un benestar, te dono de menjar. Vull dir, què més vols de mi, no, Carles? Bé, i les ulleres, per comprar-me les ulleres, què haig de fer? Deixar de llegir. I els que porten audífon, que cada setmana s'han de comprar, que han de deixar d'escoltar. I quan tinguem unes càries, que és tal com se trobem ara, des del dia 5 de desembre del 2015, quan tinguem unes càries que hem d'esperar que es podreixi la dren i anar al dentista, perquè el dentista de la Seguretat Social només entra l'extracció. A l'empaste, el que se'n diu empaste, que no sé, però doncs això no entra. O sigui, i vestir, què hem de fer? Anar a Càritas o anar a buscar la roba dels containers? M'entens? Sí. Bueno, deia l'Antonio, han creat una mena d'indigents controlats, diguéssim, perquè esteu amb les persones que estan amb la situació d'una residència, però amb una situació d'indigència pràctica. Jo el que diria ara poder que soni malament, no et moriràs de gana, però et moriràs de fàstic, Carles. Exacte, sí. Això que diuen enterrats, com hi ha companys que diuen que estem, al final el que aconseguim és que no puguem sortir ni de la residència, veient la tele tot el dia i, a més, amb precarietat de lo més elemental, de la medicació. O de canviar-se les ulleres cada vegada que vas perdent vista. Antonio, quan vau anar a l'administració i la senyora Neus Munté, tampoc l'explicació, perquè l'explicació que has donat tu aquí no ens ha convençut a nosaltres, suposo que tu tampoc te va convèncer, i no te sap explicar per què. Jo això n'hi puc dir decretazo, perquè és que quan una administració no sap explicar perquè ha fet una norma, la senyora Neus Munté està al seu càrrec i sap el que feia? Bueno, a veure, no tenia prevista
una resposta en aquell moment, diguéssim, perquè jo suposo que no s'havia posat a fer els càlculs o el seu equip assessor doncs no l'havia passat. Després sí que, evidentment, quan es va donar compte de que això era realment una cosa infumable, llavors sí que va entrar amb la possibilitat de modificacions, de negociacions i de més, no? Llavors sí que és veritat que des de llavors tenim pendent el compliment d'un acord que vam arribar al darrer trimestre de l'últim mandat, el que vam fer les últimes eleccions, que representa, després de molt de treball tècnic per intentar arribar a uns mínims, que les persones ateses en diferents tipus de serveis, en funció del servei que sigui, doncs podríem arribar a tenir uns diners de butxaca que anirien des dels 298,79 euros al mes fins als 398 euros amb 39 euros. O sigui que, d'alguna manera, nosaltres creiem que si es posés en marxa aquest acord com a mínim, que és de mínims, podríem disposar, diguéssim, d'una recuperació important d'aquests diners de butxaca que hi havia abans que l'ordre es posés en marxa, inclús en alguns casos millorarien aquests diners de butxaca. Però el que ens estem perdent de vista és que realment el que és qüestionable és que el copagament de la llei de la dependència hagi de ser com és o hagi d'existir inclús, no? Perquè si era la quarta pota de l'estat del benestar, que jo sàpiga, ni a sanitat ni a educació, que són serveis també que formen part de l'estat del benestar, hi ha cap tipus de copagament. En qualsevol cas, un copagament és pagar una part i no pagar, com s'està pagant a Catalunya, el 100% del cost del servei. Sabeu que també hi ha una ILP en marxa que vol demanar que només es pagui el 60%. Jo crec que encara això queda molt per sobre del que hauria de pagar, però primer el copagament s'ha de qüestionar i hem de començar a qüestionar-lo per intentar arribar a una llei d'autonomia personal i de dependència a Catalunya que elimini el copagament. I en segon lloc, si existís algun tipus de copagament, hauria de ser un copagament no per recaptar, sinó per ordenar una miqueta i donar-li valor i sentit comú a un servei que s'està donant, no per intentar que l'usuari sigui el que tingui que pagar el cost del servei. De dilluns a divendres, de 12 a 2, escolta Al matí a Tarragona. L'actualitat i els personatges més propers en directe. COPE Tarragona Reus, 93.5 FM. Antonio, des de que es va aprovar el 2014 aquesta ordre fins que va entrar en vigor, vols dir que no hi havia temps, després de les vostres queixes, no hi havia temps d'esmenar això? La veritat és que tot això es va fer sense consultar, Vull dir, es van anar trobant amb les normes, diguéssim, com el que es troba a partir de que la gent es comença a queixar. Perquè primer va haver-hi una publicació en els diaris de que la Conselleria es proposava posar en marxa el copagament a Catalunya. I això nosaltres ja li vam contestar que en un moment de crisi com aquest no era el moment de posar en marxa cap tipus de copagament a Catalunya, que tindríem temps de poder discutir. Però és evident que per ells era bastant urgent posar en marxa el copagament perquè tenien una caixa fluixa, molt pocs diners provinents de Madrid i en totes les seves situacions econòmiques financeres que s'obliguen a tenir que pagar els interessos pel deute que tenen en els pressupostos, i tot això abocava amb urgència a establir algun tipus de copagament. I per tant no van haver-hi moments de diàleg ni de valoració ni de reflexions. Va ser posada en marxa i una vegada que estava posada en marxa veure què és el que estava passant. I a partir d'aquí, doncs clar, a pagar i a rebre són les persones que estan ateses en aquest centre. Està clar. Les persones més dèbils, en aquest cas. Sí. És molt fàcil d'arribar a aquestes formes de treballar, no? Carles, quan veieu que tu com a usuari, i tu i els teus companys com a usuaris, veieu que us passa aquest problema,
suposo que vosaltres, com a usuaris, s'heu ajuntat a un altre, o vostres respectius ajuntaments a demanar una explicació i veure si es poden donar un cop de mà, ja que la casa gran, la casa central de Catalunya, Barcelona, us ha donat bastant l'esquena? Pues nosaltres, des de la nostra poca mobilitat i el poc que sabem de lleis i tal, hem intentat fer saber la situació a tothom que arribem, als ajuntaments, als polítics de la nostra circunscripció, els parlamentaris. I clar, tots el debat que diuen, quan veu la situació tothom diu, ostres, però això és que és increïble i tal, inclús de la propi govern, no? Però després arribes a la veritat que només ens veuen com a números. Carles, I una cosa, que copagament sempre hem pagat una part de la nostra pensió. Però és clar, és que encara l'han pujat a tant, el que paguem que no ens queda. Un exemple que és el de tots, per exemple. Una persona que abans que cobri 950 euros de pensió, abans pagava uns 700 euros, i ara de cop, a partir del desembre, de 700 hem passat a pagar 900. Això és la mitjana, que no s'han pujat el que paguem de la nostra pensió, 200 euros, així de cop. I si abans no teníem cap luxe i anàvem tirant, imagina't, és que ara no ens arriba. Ja, clar. Una persona sense recursos no pot tenir una vida autònoma si tan sols no ens queden diners de butxaca ni per cobrir les necessitats bàsiques. Sí, i a més amb les pujades de pensions d'1 euro, 2 euros a l'any, vull dir que una cosa espectacular. Van fer... No, és un detall que deia el Rafa d'1 euro, 2 euros de pujada de pensió. Van fer la mitja aquí a la societat limitada de la pujada i va ser 50 cèntims, Rafa. 50... Encara pitjor. I molta gent havia baixat perquè s'havia pujat la retenció. Llavors vull dir que no han sigut pujades de pensió, sinó que baixades. A veure, és igual, siguin 50 cèntims o 1 o 2 euros, és ridícul. Entenc, és una opinió particular. No, comparteixo. No s'ha pujat 50 cèntims la pensió o 1 euro i el que paguem no s'ha pujat 200 euros. Ara que recordo, Carles, vosaltres, me sembla que l'Ajuntament de Tarragona va aprovar una moció en favor dels afectats per aquest ordre, si no recordo malament. Me sembla que vam parlar aquí amb la Arga Sentís, amb la representant d'Iniciativa per Catalunya a l'Ajuntament. No sé si vaig equivocat o... Es va fer alguna cosa, no vau fer alguna cosa? Com que això, la notificació aquesta la vam rebre a l'estiu del 2014, van començar, que no s'aplicaven ja llavors, van començar a ficar el crit al cel i van començar a contactar l'Ajuntament, en Parlament. I semblava que això estigués aturat. Sabíem que des de la Barcelona de Federació Com i nosaltres teníem contactes i negociaven amb la Conselleria i amb la... I nosaltres estàvem una miqueta... Sempre amb el temor que s'apliqués, perquè és com una espasa de Damocles que no... I de cop i volta rebem al Nadal d'enguany una carta que diu aquest mes ja s'apujarem el que pagueu 200 euros, 300 euros. I esclar, i des de llavors que estem, si llavors ja estàvem espantats per el que vendria, és que ara ja ho tenim al damunt, ara ja estem que no... Bueno, això és la Generalitat que us va voler felicitar el Nadal. Jo suposo que el que han fet el teu company d'aquí de l'emissora, d'advocat del diable, és quan devien fer papers és el que devien pensar. Aquests senyors estan en una residència i el tenen tot cobert. Perquè han de tenir diners. I quan ho expliques és que queden dir, però és que no descobreix la residència, que és molt, l'atenció, el menjar i tal, però tot el més ho ha dit l'Antonio molt clarament, falta de previsió. Vull dir, es va fer, hi havia les arques buides i s'havien d'omplir fos com fos, i bueno, doncs ens ha tocat. Estàs escoltant Societat Limitada, a COPE Tarragona Reus. A veure, Carles, tu, mitjançant les xarxes socials, vas moure bastant per aquest tema. Sí, i ara se tornem a moure. Com esteu? Com ho porteu, això? Fa dies que va haver un plenari sobre pobresa al Parlament de Catalunya i vam anar com a públic, vam contactar amb la consellera, vam parlar per allò 10 minutets, però bueno, per almenys vam veure que té la voluntat d'apropar-nos i escoltar-nos. Esperem que aquesta consellera i aquest nou govern que tirin enrere i que puixin els diners de butxaca. Perquè és que així ja els hi vam dir, no arribem de cap manera. Però parlem del novembre-desembre de 2014, passat del 2015, estem acabant el primer trimestre del 2016 i això és más de lo mismo y sigue más.
Vull dir, jo em sembla que voluntat per la Generalitat, És que... jo no sé si... Antonio, voluntat de la Generalitat n'hi ha? Siguem realistes. A veure... O només són paraules? Ja no és una qüestió de voluntat. Nosaltres entenem que hi ha hagut un procés de negociació, que aquest procés de negociació ha comportat un acord i que aquest acord s'ha de complir. I llavors nosaltres el que estem exigint ara en els primers contactes que hem tingut amb la consellera i grups parlamentaris i de més, és que l'acord que jo he esmentat abans de la pujada dels diners de butxaca de les persones, això s'havia d'aplicar durant el 2016. Vam demanar nosaltres que s'apliqués des de l'1 de gener del 2016. Ells van dir que això no ho podien garantir i a partir d'aquí vam fer demanar que tingués efectes retroactius a 1 de gener encara que comencin a pagar al febrer o al març. Això encara no està garantit perquè no ho van signar, no? Però nosaltres entenem que tot el cost de l'acord, que és les entitats econòmiques, estan acordades perquè tenim correus electrònics que ens diuen que estan d'acord amb això. Per tant, encara que no estigui signat, nosaltres el donem per signat o el donem per acordat i farem tot el possible perquè això sigui endavant. I jo crec que la consellera actual ha tingut la percepció... Antonio, te perdem. Que la consellera actual tinc la percepció de que pot tenir voluntat. Vull dir que estan començant i pot haver-hi, potser, doncs, realment durant aquest any una millora en aquest sentit. Sí, però jo l'altre dia vaig estar llegint el diari que ara hi ha uns pressupostos, aquestes setmanes enrere tenim uns pressupostos contra la pobresa, però hem de tindre molt clar una cosa. Si aquests diners de la pobresa, que podríeu estar també dintre vosaltres, perquè hem d'anar a buscar el diner d'on sigui, no s'aproven en pressupost de la Generalitat, això no queda constància, no ens equivoquem, Nosaltres vam fer aquesta gestió, que inclús en l'acord que van signar entre Esquerra Republicana i Convergència en aquest pla de xoc, que deien, no? Exacte. Nosaltres incorporàvem els diners per posar al dia aquestes quanties, no?, per la gent que està en residències i centres de dia, i ho han demanat, que es comptabilitzessin i es posessin dins d'aquest pla de xoc. Bueno, aquí no és resposta, però la resposta de la consellera, jo crec que tenien l'or de que aprofités el canvi per no fer-se responsable, però es va corresponsabilitzar de l'acord i, per tant, ho tiraran endavant. El que no sabem, perquè això de pressupostos prorrogats o fer pressupostos nous és el que fer que la cosa es pugui posar en marxa més aviat o més tard, és el moment en el qual es posarà en marxa. El que nosaltres reclamarem, en tot cas, també, és que la posada en marxa sigui amb efectes retroactius d'1 de gener. I això és el que esperem. Tant de bo, Antoni, tant de bo. Carles... És que no podem fer més que insistir, que posar-los a la taula i, si cal, denunciar-ho de la manera que sigui. Això és totes les residències de Catalunya de discapacitats i gràcies a tots els que s'esteu donant suport, gràcies a la Federació Com per tot el que està lluitant, a totes les demés residències, a tots els mitjans, i moltes gràcies perquè és que així ara estem al límit ja. I nosaltres, saps que ens definim com que hem de defensar els drets de les persones amb discapacitat, i que, per tant, és la nostra feina. Carles, per acabar, hi ha companys que ja han hagut d'anar a Càritas o altres centres que els donin algun cop de mà, d'alguns usuaris? Home, s'han plantejat perquè això s'ha aplicat fa un mes i mig i ja veiem que no arriben aquests 50 euros, 60 euros i tal, no arriben per lo més elemental. Imagineu que quan un company ha d'anar al metge o l'ambulància ha de llogar una persona perquè l'acompanyi. Amb una d'això, i a lo que preu que van les coses. I estem plantejant-ho, però seria molt l'estimós i una mala imatge a la Generalitat que tinguéssim d'anar a buscar el gels, els xampús a Càritas o a Creu Roja o la roba. A part que això seria un parche, perquè tenim molts més altres gastos. Clar. Seria un parche, però només la imatge que seria i només per la imatge, jo em penso que Catalunya no es mereix això. No. Antonio Guillén, membre de Com, moltes gràcies. Gràcies. Gràcies per estar aquí. I Carles Baranyà, moltíssimes gràcies, usuari de la residència de Sant Salvador. Gràcies a vosaltres. I us encoratgem a que continueu treballant i espero esperem, des de la Societat Limitada, que aquesta feina s'us acabi ràpid perquè
es solucioni aquest tema. I nosaltres des d'aquí només podem fer una crida als senyors i estimats companys i amics representants del poble. Volem una Catalunya de persones de primera, no de segona, de tercera i de quarta, sinó de primera, perquè totes les persones s'ho mereixen. Carles, Antonio, una abraçada i ja sabeu que la Societat Limitada està amb vosaltres, la cadena COPE també. Gràcies per tot. Una abraçada. Abraçada. Adéu, bon dia. Bon dia. Gràcies, companys. Adiós. Adéu, Carles, una abraçada forta. Adéu.